Manresa acull la beatificació dels tres màrtirs caputxins. El cardenal prefecte de la congregació de per les causes dels sants, Monsenyor Marcelo Semeraro, ha precedit la celebració. De fet, hi era el bisbe de la diòcesi de Vic, Monsenyor Romà Casanova, l'arcabisbe d'Urgell, Monsenyor Joan Enric Vives, entre d'altres. Unes 600 persones es van acostar fins a la seu en una celebració que va durar prop de 3 hores. El procés de beatificació dels màrtirs caputxins Benet de Santa Coloma de Gramenet, Domènec de Sant Pere de Riu de Bitlles i Josep Oriol de Barcelona es va iniciar a la diòcesi de Vic del 1955. El 24 de gener del 2020, el papa Francesc va aprovar de manera oficial la seva beatificació. Com a raó, esto lo aplicaremos a los mártires, el cual no vive para morir, ni es simplemente un ser para la muerte, sino que muere para vivir. En su muerte, él experimenta el paso de la muerte a la vida de Cristo en sí mismo, hasta el punto de que puede decir, ya no vivo yo, sino que Cristo vive en mí. Els tres frares van ser martiritzats i assassinats a Manresa el 1936, víctimes de la persecució religiosa que va tenir lloc a l'inici de la Guerra Civil. A la dècada del 1990 es va proseguir i completar la majoria de processos oberts de la dècada del 1950.